Ha habido, digamos, todo un contubernio a la cabeza del cual estaba el alcalde de Arenys, que miente cuando dice que quiere conocer la voluntad del pueblo. Nosotros, que somos pueblo español, pueblo catalán, también hemos querido venir. No le doy la importancia, no creo que no saben muy bien lo que dicen. O sea, creo que son, como se dice, ignorantes y catetos. Me parece que es esto simplemente. ¡Arriba España! ¡Arriba! ¡Volverán banderas victoriosas al más alegre! ¡Arriba España! ¡Arriba! Venga, por favor, no caigas en las provocaciones. L'espanyolisme dividit! Convergència Democràtica acompanyarem tots aquells processos de consultes per la independència de Catalunya que es facin en tots els pobles de Catalunya i ciutats de Catalunya que surti de baix de la societat civil. A vegades un petit pas pot ser un gran pas i avui a Arenys de Munt s'ha fet un gran pas per Catalunya. Aquí el que s'ha restituït és la dignitat d'un poble que vol dir la seva i que l'estaven coartant perquè digués la seva, perquè s'expressés. Si volem una nova Catalunya, aquesta Catalunya ha de passar per la unitat. Hem d'estar units, hem d'aparcar la rendibilitat política dels partits. La millor notícia d'avui és que demostrar que l'independentisme és un acte de normalitat democràtica. El que no és normalitat democràtica són aquells que s'oposen amb la Constitució a la mà o intentant bloquejar amb l'amenaça de la violència. O sigui, el que es tracta és que s'ha d'anar demostrant, primer, que el dret aquest que tenim de decidir nosaltres i, per tant, de fins i tot exercir el dret a l'autodeterminació, és lliure i ningú ens el pot impedir. A mi em sembla que és molt més important del que en aquests moments la gent es pugui arribar a pensar. Malgrat que efectivament no tingui validesa jurídica, la té simbòlica absolutament i la té totalment simbòlica, no?